Benvinguts a Vila Minerva. Situat molt a prop del nucli urbà de Sant Andreu de Llavaneres, Vila Minerva és l'indret ideal per celebrar els vostres esdeveniments. Mitjançant aquest DVD, us convidem a veure les nostres instal·lacions i el desenvolupament de la nostra feina durant una jornada de celebració de casament. Des de l'arribada dels convidats fins a la fi de festa, veureu com és un dia de celebració al restaurant de banquets més entranyable del Maresme. Opcionalment, podeu celebrar la vostra cerimònia dins la nostra carpa preparada per actes socials amb aire condicionat i un ampli aforament. Els actes són celebrats per un jutge de pau i acompanyats musicalment pel nostre pianista. Envoltats dels vostres familiars i amics, la cerimònia del vostre enllaç esdevindrà un record inoblidable. Posem a la vostra disposició tots els jardins de la finca per fer el vostre reportatge, amb la comoditat que implica el no haver de desplaçar-se a cap altre indret per realitzar les fotografies i el vídeo. Mentre els convidats prenen un refrigeri, les parelles estareu en mans dels professionals de la imatge. Però no patiu, ben aviat us retrobareu per començar a obrir la gana amb el nostre aperitiu. A l'aire lliure, quan la temperatura acompanya o dins la carpa si fa fred o plou, a Vila Minerva gaudireu amb la variada selecció dels nostres aperitius. Tindreu temps per assaborir les nostres delícies i saludar els familiars i amics que us acompanyen en aquest dia tan especial. Podeu escollir els ornaments de decoració que més us agradin per engalanar el nostre menjador. Els plats estan preparats amb molta cura i segur que satisfaran els paladars dels més exigents. Entrants, primers, segons, xarrups, postres, pastís, dolços, cafès i licors. Un àpat espectacular per un dels dies més importants de la vostra vida.
Tots a ballar. Per animar la festa tenim el disjockey i el duet musical. Amb un magnífic sistema de so i llum, a la nostra discoteca els convidats gaudiran d'una espectacular fi de festa.